L'associació Hàbitats és una entitat sense ànim de lucre creada el 1997 amb l'objectiu de fomentar l'apropament de les persones a l'entorn natural. Al llarg d'aquests 15 anys, moltes han sigut les iniciatives desenvolupades per l'associació i d'entre elles destaca una en particular, el projecte Rius. Cada vegada són més les persones que s'interessen per aquesta iniciativa de conèixer, conservar i compartir els espais fluvials. L'aposta per un model de conservació que neix de la iniciativa social i ciutadana avança en la mesura que creix la implicació de les persones amb el medi gràcies a la dedicació i al caràcter de proximitat del projecte i de l'entitat. Deu anys enrere, doncs, érem un grup de gent que teníem moltes ganes de fer coses, que era d'una manera molt voluntariosa. Jo penso que en els últims 5 anys el que hem assolit és, jo diria que un nivell d'excel·lència amb la feina feta, no? I això es transmet en el que és l'organització, a la gent, als voluntaris. Penso que aquests 5 anys han permès fer justícia a la feina ben feta, que han fet molta gent que ha treballat a l'entitat, el voluntariat, que és la base de l'entitat, i queden molts reptes, però aquests 5 anys jo crec que l'entitat ha superat la majoria d'edat, malgrat que encara no en té 18, però... Un dels valors més potents i valor afegit que té l'entitat és tindre un equip professional. És un orgull i és un plaer saber que tens aquesta gent una mica vetllant perquè el projecte no es desvirtuï i segueixi endavant. Això és el que fa que el projecte tingui, diguéssim, aquesta estimació per part dels grups d'interès que el rodegen. Però sí que tenim una capacitat, i en aquests 15 anys s'ha evidenciat, de patejar territori, de treballar amb xarxa, de totes aquestes paraules que ara estan tan de moda, el projecte Rius fa 15 anys que ho està fent, això. El fet d'estar tan constantment a prop de la gent, trepitjant el territori, va fer que realment el meu compromís amb el projecte excedís la part professional. I una mica és això el que m'ha fet seguir vinculada amb aquest projecte. És molt més que una associació, sinó que hi ha tot un missatge, una filosofia, una idea darrere que la comparteixes al 100% pràcticament, no? I al final és que t'enganxa. És allò, ja no pots deixar-ho anar.